Un dels punts de l'ordre del dia del ple municipal del mes de juliol és l'aprovació del compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2013. El consistori ha liquidat l'any passat amb un romanent de tresoreria positiu de 450.000 euros. Cal dir que per primera vegada els comptes de l'Ajuntament i els del Patronat Municipal d'Educació, el PAME, s'han liquidat junts i no per separat, com s'havia fet fins ara. Per separat, el consistori hauria millorat els seus resultats respecte a l'any passat, amb 1,6 milions de saldo positiu. L'increment es deu a ingressos extraordinaris com liquidacions d'empreses i l'adquisició d'un IM per part del BBVA. D'altra banda, però, el PAME presenta un saldo negatiu de 1,2 milions. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha explicat que aquestes pèrdues es deuen sobretot als deutes que la Generalitat té amb l'Ajuntament en matèria educativa i que, ha dit, estan lluny de solucionar-se. Tot i així, Vega creu que aquests comptes presenten un bon estat de les arques municipals. L'Ajuntament ha millorat el resultat respecte al 2012 i el Patronat Municipal, que en el 2012 es liquidava a zero, aquest any hauria estat pitjor, perquè hauria tingut 1,2 milions en negatiu. I ens trobem, com ja em sembla que ho hem explicat alguna vegada, una situació de les finances municipals equilibrades i en un bon nivell de solvència econòmica i financer. Pel que fa a l'informe de fiscalització i control financer, la intervenció municipal recomana a l'Ajuntament sempre demanar més d'un pressupost en les contractacions administratives menors i també millorar el control i seguiment de les subvencions que s'atorguen. D'altra banda, Vega també ha destacat que durant el segon trimestre de l'any l'Ajuntament ha pagat els seus proveïdors en un termini de 17,85 dies de mitjana, és a dir, dins dels 30 dies que marca la legalitat. L'Ajuntament ha donat la benvinguda als 58 nens que aquest estiu són acollits per 3 associacions solidàries de la ciutat. La festa de recepció ha tingut lloc a les immediacions de la Masia Freixa i ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart, que ha agraït l'esforç d'aquestes entitats. La pròpia ciutat i per les pròpies famílies és important, doncs, pel fet, doncs, que puguin conèixer altres cultures, altra realitat, i que puguin veure, doncs, que en altres llocs del món, malauradament, doncs, no es viuen les mateixes condicions que vivim aquí. Per tant, penso que és molt positiu i és un dels trets identificatius de la ciutat, no? aquest esperit solidari que s'expressa en acollides com aquesta. Terrassa ajuda nens d'Ucraïna ja fa 15 anys que porta per les vacances de Nadal i estiu nens d'orfenats i que viuen en situació marginal en aquest país de l'est d'Europa. La tensió política que hi ha a Ucraïna els darrers mesos no afecta, però, la zona d'on venen aquests nens, allunyada del conflicte. El treball d'aquesta entitat no es limita només a l'acolliment. No només és portar els nens, sinó que des d'allà, amb una altra organització, treballem elements d'educació, d'alimentació, tenim un banc d'aliments per a aquestes famílies, tenim projectes de nens discapacitats, treballem amb el territori, un aspecte molt més complex. Terrassa Harawi porta 6 nens d'entre 8 i 12 anys provinents dels camps de refugiats saharauis que hi ha al desert d'Argèlia. Aquest és el segon estiu que l'Agnès acull a casa seva la ferida. Home, l'any passat va ser un xoc per ella, sobretot, perquè, clar, va arribar aquí quan va conèixer el mar, per exemple, o va anar el primer cop que va anar a la piscina, o el funcionament quotidià nostre, doncs per ella va ser molt diferent del seu habitual. Vallès Solidari treballa amb nens bielorussos que pateixen encara els efectes de l'incident de Txernòbil. Per a ells, sortir unes setmanes d'allà és aconseguir més esperança de vida. Alguns d'ells, els més veterans, porten fins a 10 anys venint a Terrassa i ja estudien fins i tot aquí. Bueno, pues el primer año era muy difícil, en verdad, porque claro, venías a un país que no sabías ni idioma, estabas con una familia que no los conocías, pero luego, con los días, con el tiempo, ¿sabes?, te acostumbras y, o sea, la familia donde estás es como tu pequeña familia, ¿sabes? Y aquí haces los amigos también y es bastante bien lo que están haciendo, porque claro, conoces otro mundo, sales de tu país, ves otras cosas y tienes una experiencia en la vida bastante buena. L'Ajuntament de Terrassa col·labora amb les 3 entitats que organitzen acollides solidàries finançant part del viatge dels infants. La trobada al restaurant del Temps ha rebut el distintiu AMET, que l'acredita com a establiment promotor de l'alimentació mediterrània. AMET és un programa de l'Agència de Salut Pública de Catalunya que promou la dieta mediterrània com a model saludable en l'entorn de restauració col·lectiva.
Aquesta marca val així la cuina del temps de la trobada, que es converteix en el 14è establiment terrassenc que disposa d'aquest distintiu de qualitat alimentària i gastronòmica. A tot Catalunya ja són emet 327 establiments de 89 municipis. El projecte reconeix i identifica els establiments que ofereixen una proposta gastronòmica que garanteix l'ús d'oli d'oliva, abundància de verdures, hortalisses, llegums, fruita fresca, peixos i carns magres, a més de l'ús de productes integrals. Tots aquests ingredients són propis de l'alimentació mediterrània. Promoure aquesta dieta, que sovint està basada en productes frescos, locals i de temporada, afavoreix l'agricultura de proximitat, ajuda els pagesos locals, disminueix la petjada ecològica per la reducció de la contaminació del transport i contribueix a millorar la sensibilitat envers l'entorn i també a conservar el paisatge. Ja han començat els treballs de neteja de torrents i rieres que des de fa 14 anys porta a terme la Fundació Mina. Des d'aquest dimarts es treballa a la Riera de les Arenes, en concret al tram comprès entre el pont de l'Avinguda Béjar fins a Matadepera. Com ja és habitual, aquesta activitat es porta a terme amb la col·laboració de l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió i l'Ajuntament. Fundació Mina contracta persones amb dificultats d'inserció sociolaboral per l'execució de les neteges, mitjançant l'Associació ALBA. La durada prevista per netejar aquests espais és de gairebé un mes, durant el qual un total de 5 persones es dedicaran a aquesta tasca. D'altra banda, quan aquestes neteges són dins del terme municipal de Terrassa, Ecoequip col·labora en la planificació dels treballs i realitza la gestió de les deixalles, assenyalant els punts i les formes de recollida. Amb aquesta campanya es facilita la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits i es recupera el medi natural dels torrents. També es porta a terme una campanya de conscienciació per tal que els ciutadans respectin el medi i ajudin a mantenir aquests espais nets. Promoure el coneixement i l'ús de la llengua catalana entre les persones que treballen al sector del comerç en el barri de Sant Pere. Aquest és l'objectiu del conveni que aquest dimecres han signat els representants del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa-Rubí i l'Eix Comercial de Sant Pere. El regidor president del Centre de Normalització Lingüística, Amadeu Aguado, i el president de l'Associació de Comerciants Eix Comercial de Sant Pere, Jaume Talló, han estat els encarregats de signar aquest conveni. El comerç, sempre ho diem, no? És una pràctica habitual o una eina molt pràctica per aprendre l'idioma, no? Del que està darrere el taulell d'aquell que va a comprar, i amb determinats elements com domèstics, amb els quals se'ls ha de posar un nom, com són tots aquells productes que es venen des de la parada, no? Que ara és un protocol signar el document aquest per deixar constància, doncs, que nosaltres hi col·laborem i tal, però que fa molt de temps que ho venim fent, conscient o inconscientment. O sigui, nosaltres tota la vida hem parlat en català i inconscientment, doncs, on continuem parlant. I ajudem a les persones que poden tenir més dificultat, doncs, a que la vagin aprenent. L'acord entre el Centre de Normalització Lingüística i els comerciants de Sant Pere també contempla l'aplicació del voluntariat per la llengua. Es tracta d'un programa que facilita que totes les persones majors d'edat que tenen coneixements bàsics de català i es volen llançar a parlar-lo, el puguin practicar en un context real i distès i que les que el parlen habitualment no canviïn de llengua innecessàriament. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la quarta i última sessió de la novena edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que s'ha celebrat durant el mes de juliol, organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. La darrera sessió del curs ha consistit en la conferència La nova Europa resultant de les eleccions de 2014, a càrrec de l'Ina Vilup, investigadora principal del Centre d'Informació i Documentació Internacionals a Barcelona, el CIDOP. La novena edició del curs, ja finalitzat, s'ha centrat a analitzar l'actualitat de la Unió Europea de la mà de diversos experts que han parlat i reflexionat des de diverses perspectives sobre les polítiques que s'estan impulsant en el marc de la Unió Europea. Al curs d'enguany s'hi havien inscrit 77 persones. En el conjunt de les 8 edicions anteriors hi ha participat més de 600 persones. Thank you.
silenci, sisplau. El Club Natació Terrassa va aconseguir 8 medalles, una d'or, dues de plata i 5 de bronze al Campionat de Catalunya a la Vida Natació, que es va celebrar el passat cap de setmana a les instal·lacions dels Rosploms. Carla Mitjavila va sobresortir i en sumar 3 medalles individuals. Es va proclamar campiona en els 200 metres estils i va penjar-se el bronze en els 100 papallona i en els 400 lliures. Beatriz Bosch, plata en 100 papallona, David Bosch, bronze en 1.500 metres lliures i Marta San José, bronze en 200 braça, van completar els podis individuals. Els altres 2 metalls de l'equip agarenc van correspondre al relleu dels 8x50 metres lliures mixtes, que va ser plata, i el bronze del 4x200 lliures mixtes, que es va penjar el bronze. A més d'aquestes medalles, el natació va aconseguir 14 places de finalista. Aquesta excel·lent actuació li va donar el tercer lloc de la classificació per clubs amb 1.231 punts, només per darrere del Sabadell i del Sant Andreu. Terrassa tornarà a competir en voleibol en competicions federades aquesta temporada després de molts anys sense tenir-ne cap equip. Després d'un any d'entrenaments, el Club Voleibol Terrassa 2013 ja té un equip sènior femení que s'ha inscrit a la quarta catalana. Un altre jugarà als Jocs Esportius Escolars i un exclusivament masculí es prepararà per debutar més endavant. És el resultat del treball realitzat pel Club Agarenc al llarg d'aquests mesos. Aquest dimarts, una delegació del Club Voleibol Terrassa 2013, encapçalat pel seu president, Xavi Dobon, ha estat rebut per l'alcalde, Jordi Ballard, i pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, per conèixer de prop els projectes i activitats de l'entitat. Va començar amb només 20 noies, però el Club Agarenc ja compta amb 40 jugadors i jugadores. Després d'entrenar-se al Col·legi Pere Viver, a partir d'aquesta temporada ho farà al pavelló del Centre d'Esports Bonaire. Aquest recinte també serà la seu dels seus partits com a local els dissabtes a les 7 de la tarda. L'aposta pel voleibol a la ciutat no es limitarà només a les competicions federades. Aquest proper curs escolar, el Club Agarenc fomentarà aquest esport als centres educatius a través dels plans de promoció esportiva del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Carlos Ramiro del Club Triatló Sabadell i Ninfa Estela Chávez del California Sports van ser els guanyadors en categoria masculina i femenina absoluta de la primera cursa de muntanya de Can Gunteres disputada aquest diumenge. La carrera estava organitzada per l'Associació de Veïns del Barri amb el suport tècnic de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa i la col·laboració d'Esports Canyera i del California Sports. La prova d'una distància de 7,5 km s'emmarcava dins la festa major de Can Gunteres. Més de 200 atletes de totes les edats hi van prendre part, el que demostra l'èxit d'aquesta primera edició. L'exigent recorregut portava els participants pel camí reial de Terrassa-Vacarisses, la Riera de Gaià, el camí de la Pineda, la Font de la Teula fins a tornar a la plaça del Pi, punt de sortida i d'arribada. D'altra banda, l'Associació Esportiva Mitja Marató ha informat a través d'un comunicat que la primera edició de la Cursa de les Dones, que s'havia de celebrar a Terrassa el proper 28 de setembre, s'ha avançat una setmana. Es disputarà, doncs, el diumenge 21 per la coincidència de la Cursa de la Mercè. Aquesta prova atlètica, en la que es preveu que hi hagi entre 500 i 1.000 participants, segons l'organització, tindrà un traçat de 5 km i es durà a terme pels carrers del centre de la ciutat. Els beneficis de les inscripcions, que tenen un cost de 8 euros, aniran destinats a la Fundació San Filippo Barcelona. La plaça de Lluís Companys ha estat escenari aquest dimarts a la tarda del Dancing Battle, una exhibició de diferents gèneres de ball amb música a càrrec de discjòqueis. L'activitat ha estat oberta al públic i formava part de la programació d'estiu 2014 del Districte Jove, cicle que finalitza aquest divendres 25 de juliol. De fet, el Dancing Battle ha comptat també amb la participació dels joves usuaris del Districte Jove. Les classes han estat impartides pels discjòqueis Jerk, Bacata i Breakdance. La programació d'estiu del Districte Jove forma part del OSI, programa d'oci saludable gestionat per l'Ajuntament en col·laboració amb el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Aquest projecte té com a objectiu principal promoure activitats d'oci saludables entre el jovent.
Districte Jove és un programa d'intervenció i acompanyament socioeducatiu en el temps de lleure, adreçat a joves i adolescents de Terrassa d'edats compreses entre els 12 i els 25 anys.